demanar que s'hi posessin taules perquè els nens de les escoles hi poguessin escriure o hi poguessin treballar. Vaig demanar que s'hi posessin papereres. Vam decidir fer aquesta proposta de la pista de bàsquet on els joves puguin fer esport, no tan sols els del barri, sinó també els de la resta de la ciutat. Desde la Asociación de Vecinos creímos conveniente que un par de salud en el barrio sería interesante para las personas mayores. Caminant per valls, itineraris senyalitzats per fer salut pel nostre entorn. Nosaltres com a associació vam presentar aquest remolc de múltiples víctimes i d'intervenció en grans emergències